Ai, sí, avui s'han agafat les mostres i en 2 dies l'àrea de salut tindrà els resultats preliminars. Llavors es reunirà el comitè format per responsables de la unitat de control d'infeccions del Servei de Microbiologia i de l'Hospital de Formentera. Si els resultats són positius, esperen reprendre l'activitat a final d'aquesta setmana. Una activitat que es va aturar dijous passat com a mesura preventiva a l'haver detectat microorganismes que podrien posar en risc als pacients. Durant aquests dies de tancament del servei no ha estat necessari cap trasllat a Can Mises per fer una intervenció quirúrgica urgent, però està tot gest per si es donés la necessitat. Ara hem fet una neteja molt estricta, amb unes medides molt estrictes. Una vegada finalitzada es agafen controls ambientals una altra vegada. Tenim que esperar els preliminars i depenent del que sortim en els preliminars ens tornem a reunir per decidir què fem o no. Esperamos que se pueda tener operativo otra vez el quirófano durante esta semana. Se procedió también a protocolizar las derivaciones de las intervenciones urgentes, trasladarlas al hospital de Can Mises. En este caso no ha habido que trasladar a ningún paciente porque no ha sido necesario y sí que se han reprogramado 5 intervenciones que se realizarán a partir de la semana que viene.